L'Escola Mas Maria és una escola pública d'infantil i primària gestionada pel Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya. Els nostres trets característics, tal com recull el nostre projecte educatiu de centre, ens defineixen com a escola inclusiva. Entenem l'escola com a una comunitat educativa on es contemplen les diferències entre les persones com un valor positiu. Escola per tots, sense exclusions, on es desenvolupen tots els alumnes independentment de les seves característiques individuals, grupals o contextuals. Innovadora. Volem continuar aprenent i adaptar-nos a les noves realitats. Som actius, imaginatius i oberts a noves propostes, a noves metodologies, a nous materials, a nous projectes, a noves idees, per millorar la pràctica educativa. Respectuós amb el medi ambient. Ens preocupa el nostre entorn i volem formar alumnes sensibles i responsables amb el medi. Sana, segura i saludable. Donem importància a la salut i al benestar de les persones, tant físic com emocional. Arrelada i oberta a l'entorn. Creiem que és important vincular-nos, conèixer l'entorn més pròxim de l'escola com a forma de vinculació i de valoració de la realitat més propera, tant social com cultural o natural. Tenim en compte l'alumne com a persona, que integra emoció, pensament i acció. Concebem l'aprenentatge com un procés obert i complet que dura tota la vida. Les activitats que es plantegen en el dia a dia tenen com a base les àrees d'aprenentatge, però no es treballen de manera diferenciada, sinó com un tot, com una globalitat. Comencem la setmana amb un nou cantant, un nou grup musical i així, ja sabeu, cada setmana anem coneixent algú diferent. Aquesta setmana ens toca l'Eva Cassidy. L'Eva Cassidy va ser una cantant de folk, soul i blues nord-americana. Va morir l'any 96, víctima d'un càncer de pell. Ja sabeu que l'òrgan més gran que tenim al cos no són ni els pulmons, ni el cor, ni els ronyons. Quin és l'òrgan més gran que tenim? La pell. Escoltarem una cançó que es diu Songbird, d'aquesta senyora l'Eva Cassidy. Comencem setmana amb un artista nou. Hem fet Dalí, hem fet Munch, hem fet Gustav Klimt, Sorolla, Modigliani i aquesta setmana ens toca algú que potser ja la coneixeu una miqueta, la Frida Kahlo. La metodologia de l'escola es basa en l'experimentació i la pròpia descoberta, l'anàlisi i la reflexió. Donem importància a l'intercanvi d'opinions, vivències i experiències. A partir d'aquí, construïm els coneixements. El sol Vinga, que t'ajudo.
Perquè un arc de Sant Martí es formi, es necessiten dues coses. Aviam qui se'n recorda. La pluja i el sol. Que la pluja són les gotetes d'aigua. Potenciem l'actitud crítica, l'esforç, la rigorositat i l'autonomia. Creiem en la cultura de l'esforç, en la constància i en l'esperit de superació. Plantegem activitats al màxim d'obertes i significatives per l'alumnat. Facilitem diferents tipus d'agrupaments. Fomentem el treball cooperatiu i la interrelació entre els alumnes. Quan digui 3, gireu els vostres patronets i heu d'ordenar de més petit a més gran. Vinga, ja podem girar. Porque no. 51, us ho canviem amb ell. Y esta es la no puedes 40. Sí, 43. Aneu a repassar, ho repassem. 26, 23, 34. Què passa aquí? Com el canvies, doncs? No passa res, ho canviem, anem a revisar. 23, 26, 34, 36, 43, 46. Ara bé, molt bé. Treballem i donem importància a les diferents formes d'expressió dels nens i les nenes. Verbal, corporal, artística, musical. Dediquem el temps i la calma necessaris per interioritzar els nous aprenentatges. Ens preocupem per l'aprenentatge afectiu, social i emocional. Entenem que no podem educar sense tenir en compte el cor. Acompanyem els nostres infants perquè aprenguin a identificar, comprendre, expressar, regular i transformar les seves emocions. La rotllana és el lloc on comencen el dia i on es centralitzen bona part de les activitats. Rutines del matí, conversa, projecte... A l'escola treballem per projectes, els quals parteixen dels interessos i interrogants dels alumnes. Es porta a terme una recerca i anàlisi de la informació per donar resposta als interrogants plantejats. Potser tenim els minerals repetits. A veure. Els minerals són el marbre. Està fet de la pista. I on tenim el marbre nosaltres a casa? Marbre a la cuina. Ah, a la cuina. Que és el nou al lavabo. El màrmol. Sí, el marbre de la cuina. Tenim tot de coses fetes de minerals. Mira, aixeques la mà. Molta per això serà. Toti, què vols dir? Vull dir coses. El mineral potser no se formen per la terra, potser se formen pel nucli de la terra. Doncs això ho haurem de descobrir. Entenem els espais d'aprenentatge com a diferents espais físics delimitats i ambientats
on oferim material diversos per tal que els infants de P3, P4 i P5 manipulin i experimentin de manera activa, constructiva i creativa. Aquests espais pretenen afavorir el coneixement d'un mateix i dels altres. Fomentem la independència, iniciativa i autonomia dels nens i nenes a partir de l'exploració dels propis interessos, necessitats i la presa de decisions. En el treball per racons, els infants juguen i treballen en petits grups de forma simultània. Aquests tipus d'organització permet a l'infant créixer segons les seves necessitats, respectant el seu procés evolutiu i d'aprenentatge. També és una manera de fer més exigent a nivell d'autonomia i responsabilitat, de respecte vers els materials i vers els altres, i que propicia un clima relaxat i tranquil a l'aula. Com a activitat transversal, en tots els cursos de l'escola es realitza un cop l'any l'activitat anomenada el mural de les alçades. Així, treballem la mesura d'una manera molt vivencial i competencial. Una altra manera de desenvolupar la competència matemàtica és mitjançant els racons dins de l'aula. Amb 2 docents a l'aula permet treballar la inclusió i respectar el ritme d'aprenentatge de cada infant. El treball de tallers de l'educació primària és un tipus d'organització on es fan grups reduïts. Els tallers d'expressió oral, d'hort, de lectura dramatitzada, de revista, de ràdio o de publicitat en són alguns exemples. Al Mas Maria destinen temps al plaer de la lectura. Hi ha espais de lectura on els alumnes poden accedir en horari lectiu. Hi ha préstec de llibres i posterior comentari o recomanacions. Es llegeix a l'aula i s'escolta el llegir a l'adult. També celebrem la Setmana de Sant Jordi amb activitats pel foment de la lectura i l'escriptura. Treballant l'hort, apropem el nostre entorn a la vida escolar, a través d'experiències directes que ens porten coneixement nous i complementaris. L'hort esdevé un instrument motivador per l'alumnat i un punt on es concentren part dels conceptes de les principals àrees de coneixement. Disposem de pissarres digitals interactives, ordinadors portàtils, tauletes i ordinadors a les aules. Aquestes eines resulten fonamentals per la recerca i el tractament de la informació. Exigim als nostres alumnes que donin el màxim d'ells mateixos i els fem veure la importància de la feina ben feta i continuada, tant a l'escola com a casa. Jo us presento la meva maqueta, que com veieu hi ha una palanca i un pou, que aquest pou porta una politxa, el que ho vam fer amb pedres
i uns llapis i la politxa aquesta que la vam comprar amb aquest fil. Després vam agafar aquest Playmobil i el vam enganxar aquí al terra perquè fes com que demostra que està baixant, o sigui, que està agafant coses del pou i això també em va ajudar el meu pare i això el meu avi. Val. I Emma, quin tipus de màquina és aquesta? Descriu una mica si és simple. Les dues són simples perquè se'l porten una màquina simple, o sigui, se'l porten un mecanisme. Aquesta porta la politxa i aquesta porta la palanca. Durant tota l'escolaritat de 3 a 6è, a cada nivell es fa treball d'autor. S'aprofundeix en l'obra d'artistes o moviments artístics. S'utilitzen com a models de referència. Es realitzen tallers de pla i tallers de volum. En aquest també es parteix en moltes ocasions d'obres d'artistes que ens inspiren i ens donen idees per després fer cadascú la seva pròpia creació. Potenciem la creativitat, el sentit estètic de l'art, el gust i la sensibilitat artística. Treballem les tradicions i les festes populars des d'una vessant lúdica, artística i cultural. Per aquest motiu, fem tallers de decoració de l'escola barrejant els alumnes de diferents grups. Celebrem les festivitats plegats, la castanyada, el carnestoltes. Participem en el projecte comunitari d'educació musical, amb la introducció d'un instrument, violí o violoncel, a partir de tercer. Anglès a tota primària. S'introdueix a tota la primària en 2 sessions, una grupal i una altra mig grup classe per tal d'enfortir l'expressió oral. A cicle superior, 5è i 6è, també realitzen el taller d'art, en anglès. Teacher says you are a banana. Teacher says stop. Please. You come here. Okay. Yes, in English, can you tell me? Tuesday. Yes, today's Tuesday. What can I do? What can I do? I can play the piano. I can play the piano. Right, can you play the piano? Yes. Ah, very good. Tota la comunitat educativa hi té el seu paper. Famílies, mestres, equip de monitoratge, equip de cuina, personal d'administració i serveis. Volem mantenir una complicitat molt estreta entre famílies i escoles per afavorir el procés educatiu dels nens i nenes. L'equip docent de l'escola ens formem constantment i reflexionem sobre la nostra pràctica pedagògica per tal d'innovar i millorar la metodologia del centre i donar així la millor resposta i atenció a les necessitats del nostre alumnat.
Per tenir més informació de l'escola, podeu consultar la pàgina web www.masmaria.cat o al telèfon 93 753 9282. Doncs vine al Mas Maria! Audio Jungle.